jocs que t'agrada guanyar. La vida tranquil·la dels dies d'estiu, les nits a la fresca banyant-nos al riu, petons i cançons a la platja del Tamariu. És que per mi els teus defectes són tan espectaculars que ningú podrà fer-me dubtar que jo vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Sí, jo vull estar amb tu. Aquesta és una cançó d'amor no convencional. Un amor a la nostra terra, a la nostra cultura i a la nostra llengua. Un amor que cada dia que passa es fa una miqueta més gran. Aquesta és una cançó per recordar-los a tots aquells que ens volen veure fracassant el nostre camí, que ens portarà cap a la llibertat, que ens portarà cap a la independència. A tots aquells que ens volen veure caure pel camí, només tenim una cosa a dir-los. El seu setge només ens fa més lliures. De la por, una guspira, la foscor, que fondrà aquesta glaça.
estic sols ens fa més lliures. Mira la fe i el seny, forjada on ella. Visca la terra! I des de Caça de la Selva, allà al Gironès, us hem portat aquesta bateria tan i tan guapa, que toca tan i tan bé, la Laia Fortià! Sí. I amb un peu a Xàtiva i l'altre a Londres, el trompetista Mr. Forever! I des de la Balada de la Ribera, allà al País Valencià, el millor trombonista dels països catalans, família, Marc Ruesca! I a la meva esquerra, com sempre, tocant el contrabaix i cantant el la veu més dolça que els àngels, des de Centelles, Roser Cruells! I lo guapa que és, I a la meva dreta, també com sempre, des del principi dels temps, tocant tots els instruments que li cauen a les mans. Des d'Aigua Freda, Joan Riera! Moltes gràcies. I a la meva esquerra, un dels meus millors amics. És el cantant ve d'Aigua Freda i es diu Eric Vergés! Voleu més o no? Una cançoneta i me n'anem, no? Una balada o una de ràpida, així, canyera? No s'entén. Una de lenta? Voleu una de lenta? Això m'agrada molt, arrastrar aquest moment, no arrossegar-lo. No? Bé, faré una cançó, us cantaré una cançoneta que diu així.